al máximo anar possible, no? I pot ser que hi ha hores també és important. I de què vols que hi hagi més? No, però de què vols que hi hagi més? De tant de l'altre, sí. Doncs què vols? 110? Crec que és 99. Ah, sí? Sí. Jo no penso que hi hagi. Mama! Oye, para. Si compres... Però si compres les taxes també com això, no? A les altres no hi ha molt amb això. No, tampoc. Si els estàs, també s'has mirat.
tiene nada. This good one. ¿Este cuál es? Bye.